Can Zam de tots i totes, el nostre parc viu. El parc de Can Zam es troba entre la serralada de Marina i la plana al·luvial del riu Besòs. Ocupa un total de 30 hectàrees i està delimitat per l'avinguda Francesc Macià, la fàbrica Cacaulat, l'avinguda Pallaresa i el passeig fluvial del riu Besòs. És un gran punt verd i d'esbarjo en una ciutat, Santa Coloma de Gramenet, densament poblada. Però com s'ha arribat a configurar un parc en uns terrenys amb més de 3 segles d'història? Can Zam rep el nom de la masia situada en arribar al parc, al costat del riu Besòs. Encara que l'edifici data del segle XVII, cap dels seus propietaris havia donat nom a la masia fins al segle XX. L'origen el trobem en el masover Bartomeu Busquets, conegut popularment com a Zam, i que va arribar a ser alcalde de la vila. L'any 1964, la consideració de Can Zam com a zona agrícola permanent va donar pas a la consideració de zona industrial, residencial i d'equipaments. El 1976 es convoca la primera gran manifestació sota el lema Can Zam per al poble, que donarà lloc a un extens moviment per reivindicar un parc verd. El 1978, la Corporació Metropolitana qualifica d'ús públic els terrenys de Can Zam, destinats en principi a sòl industrial. Aquí començarà un llarg litigi amb l'empresa propietària dels terrenys fins que el 1981 l'Audiència Provincial de Barcelona determina definitivament Can Zam com a zona verda i equipaments. A partir d'aquí, la Corporació Metropolitana adquireix els que seran els terrenys de la primera fase del parc. Els primers equipaments esportius es van construir durant els anys 80 i 90. L'any 1997, després d'un procés obert on una cinquantena de ciutadans i ciutadanes van participar per fer les seves aportacions i suggeriments per a la configuració del parc, l'Ajuntament i l'AMB van poder inaugurar finalment la primera fase verda de Can Zam l'any 1999. En concret, la fase 1 ocuparia finalment 16 hectàrees destinades a zona verda i d'oci. Amb les reivindicacions veïnals com a taló de fons i amb diverses incidències com la construcció de la línia 9 del metro, els problemes relatius a la reglamentació de la pista d'atletisme o les diferents modificacions del PGM, la fase 1 surt endavant amb èxit. Com a resultat, avui tenim un espai amb capacitat per complaure tota mena d'usuaris i usuàries de totes les edats, instal·lacions per practicar esport, espais que permeten el descans a la fresca, àrees de pícnic, parcs infantils, jocs biosaludables, jugateca mediambiental, amfiteatre, elements per recordar la nostra història i una àmplia zona verda que configuren l'actual fase 1. Can Zam compta actualment amb més de 13.000 metres quadrats de gespa i més de 1.500 metres quadrats d'espais arbustius i de sotabosc, amb espècies de flora amb notable valor mediambiental, com ara els pins, alzines, aladerns i pollancres. La fauna està composada per 21 espècies d'invertebrats i 28 de vertebrats, sobretot aus, amfibis i eriçons. D'altra banda, el llac i el seu entorn ofereixen un espai privilegiat per al descans i la desconnexió. Aquest llac, que ocupa 4.430 metres quadrats, és un bassal naturalitzat. Fora de la fase 1, però, també trobem una esplanada qualificada per equipaments públics des dels 80 i que venia allotjant des de fires, com la de les entitats, fins a grans esdeveniments internacionals com el Rockfest, la Holly Fest o el Festival Tomorrowland. Aquest espai, però, queda circumscrit a la fase 2 i se n'haurà de decidir sobre el seu condicionament i ús futurs. El passat març del 2017, l'Ajuntament va aprovar el canvi d'equipament a zona verda per als terrenys corresponents a la fase 2 de Can Zam. Can Zam ja és un parc verd, però, donada la densitat de la ciutat de Santa Coloma, la fase 2 ha de servir per augmentar encara més els espais de contacte amb la natura.
D'altra banda, també cal reforçar la concepció d'espais multiusos que va caracteritzar la fase 1, de manera que Can Zam pugui ser veritablement el parc de tots i totes. Però anem a pams. L'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet, amb el suport de l'AMB, posa en marxa un nou procés participatiu per decidir els usos de la segona fase de Can Zam, arribant a tots i cadascun dels potencials usuaris i usuàries del nostre parc. Això ho farem en base a 3 instruments. Primer, constituirem una comissió de veterans de Can Zam, composada voluntàriament pels colomencs i colomenques que ja van participar en processos anteriors en referència a Can Zam. També anirem a buscar els i les joves colomencs, que no han pogut opinar mai sobre la configuració del parc perquè en el moment del primer procés participatiu no havien nascut o eren massa petits. Ells configuraran la comissió júnior i emetran el seu informe corresponent. I, evidentment, volem que també hi participi gent de totes les edats que mai han intervingut per opinar sobre Can Zam. I finalment anirem a cada racó i a cada barri de Santa Coloma amb la nostra butlleta de participació per tal de recollir el màxim de suggeriments possibles. Volem incentivar que cada ciutadà i ciutadana pugui contribuir a dissenyar el Can Zam que li agradaria veure fet realitat. Dels informes emesos per les comissions i amb el resultat que donin les butlletes de participació, l'AMB i l'Ajuntament treballaran conjuntament durant un any per estudiar la viabilitat tècnica i econòmica de les diferents propostes. La fase 2 de Can Zam és una nova oportunitat per millorar el nostre parc i fer-lo més acollidor, amb una concepció més moderna dels usos, com ja s'està fent arreu d'Europa. Un parc integrador que respongui a les necessitats de la gent diversa de la nostra ciutat i que sigui un espai de pau i cura del nostre entorn natural. Un parc viu, un parc per tots i totes.